Hi ha una expressió especialment barcelonina que fa anar vora i avall i que serveix per lamentar que tot va pel pedregar amb el borràs o que va per un camí de final ben dolent. La vòria de l'expressió refereix al carrer de la Vòria, al barri de la Ribera, i que fa baixada, i que era el camí que duia una de les forques de la ciutat, on al final del camí el resultat era ben dolent per qui baixava reu de la justícia, la Inquisició o el que toqués aleshores cap al cadalça on seria penjat. Ja tenim la llei d'amnistia en vies d'execució, bandejades les esmenes pel PSOE, que no volia ni les esmenes ni l'amnistia, i menys encara quan ja té gobierno en plaza i memòria de peix, que ells, això del peix al cove, ho porten força millor que nosaltres. I sembla que l'engendre aquest de l'amnistia que couen a les cortes de mangas espanyoles ens farà anar pel pedregar, vori avall. No només els reus actuals, sinó que la furibunda i coordinada conxorxa dels jutges i togats en contra espera ja engreixar el compte de penitents, empresonats i represaliats post-amnistia a la mínima que puguin, mentre van bavejant terrorisme per les comissures de les seves boques deleroses de sang i fetge. Recordeu que sempre hi ha 16 jutges que mengen fetge d'un penjat. I si no n'hi havia prou amb el desgràcia Castellón amb el tsunami, va un dels altres jutges de l'aparato, el Joaquín Aguirre Cólera de Dios, de Barcelona, i torna a remoure la merda del cas Volkov. Curiosament, el Gonzalo Boyer, en una entrevista aquest cap de setmana, avisava que aquest era un dels casos que reobriria, però ell pensava que seria poc després de la publicació de la llei d'amnistia. Doncs no. Per què esperar, s'hauran dit ells, que quien avisa no és traïdor, es deuen estar dient els traïdors a la democràcia i a la justícia. Perquè d'això es tracta, de qui anem avisats, que antes roja que rota, però si a més en lloc de roja pot ser azul falangista, igual d'espanyolíssima, millor que millor. Ells tenen la seva pròpia agenda i les seves pròpies dèries impassible el ademán. A Sant Adrià de Besòs, a la carretera Santa Coloma, a la corba que duia cap al sanatori, on ara hi ha l'Hospital de l'Esperit Sant, hi havia uns safarejos públics. Després de la guerra, ens ho explicaven, gent d'allà, pobre, fills de vençuts, adoctrinats en l'espírit nacional incipient, allà, als safarejos, hi van penjar un cartell amb grosses lletres imperials amb una cita, frase, lema o com li vulgueu dir, tot el que li escau més és sentència, del caudillo Francisco Franco. Quan les dones anaven al safareig, havien de llegir amb la força de l'escopinada «Mi mano será firme y mi pulso no temblará». Les dones, que havien estat mares, parelles, filles de soldats, quan no havien estat elles mateixes al front o a la rereguarda. Aquestes dones, a la majoria al costat dels vençuts, eren la buscada diana de l'amenaça, la por intravenosa de l'estratègia del terror publicitat al cartell dels safarejos. I certament, el pulso no els tremolava pas mentre ben a prop d'allà, a l'altre costat del riu Besòs, afusellaven cada dia gent de tota condició al camp de la bota. Aquests jutges d'ara veuen de la mateixa font. Su mano es firme y su pulso no tiembla i tant els fot si hi ha llei d'amnistia que faran el que calgui per carregar-se-la com que no n'hi hagi, que ells seguiran el seu camí ben pagat de repressors del règim. 16 jutges panxacontents afartats de tipar-se dels fetges dels penjats. Ara bé, la pregunta que ens toca és què pensen fer els nostres, els dels partits polítics d'aquí que tenen diputados a Madrid i que els ha tocat, més per atzar electoral que per mèrits ben treballats, tenir més pes del que s'esperaven. Votaran que sí a aquest engendre? Es penjaran ells mateixos amb la mateixa corda que han ajudat a trenar les mans dels botxins del 155?
Baixaran vori avall acotant el cap a l'espera de l'esperable resultat final inapel·lable? En Vicent Partal ha comentat a la seva manera prou bé el seu editorial d'avui, i potser ja us sona aquesta música trista, aquest blues arrossegat que fa dies que entonem aquí, fill de tots els nostres escepticismes i dubtes que dia a dia s'han anat confirmant. Perquè nosaltres estem al costat dels represaliats, de l'Adrián Sas a punt d'entrar a presó, i que serà aquí, ell o els del seu grup de suport, d'aquí un parell de setmanes. També al costat dels nois dels Bages, de Bages, que els estan jutjant ara aquí als jutjats de Barcelona i que continuarà demà el segon dia del judici, i que recordàvem el cartell d'aquesta setmana sota el lema "No els oblidem". També al costat de les companyes de l'operació Judes del 23S, de tanta gent lluitadora que encara es pregunta si entrarà o no entrarà en aquesta amnistia i que no té representants a les Cortes, que és més enllà dels partits que barategen i ensopeguen amb les lleis i amb les pròpies cames. Nosaltres som aquí per tota aquesta gent i no els oblidarem, perquè tota aquesta gent també podria ser qualsevol de nosaltres, no només abans, en el procés repressiu de 2017 a 2023 del que parla l'amnistia, sinó també d'ara en endavant. Terroristes, traïdors, criminals per anar contra la independència de l'Estat, espanyol, s'entén, esclar, agitadors de pensament, paraula, obra, omissió o el que calgui. Aquests que han de votar a Madrid els oblidaran de nou? 16 jutges en partida i altres fartons de vida llarga, lladres que entreu per Almansa. Recordeu, però, com acaba la dita. Si el penjat es despenja, es menjarà els 16 fetges dels 16 jutges que el van penjar. I això nosaltres no oblidarem. I bon profit. Thank you.
fa girar el cap per tal de no veure-hi clar. Això, amic meu, tan sol ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Això, amic meu, tan sol ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Gràcies. Doncs que estàvem parlant de què farien els partits d'aquí. Alguns sembla que estan més engrescats amb denunciar-se entre ells i expulsar-se dels seus grups parlamentaris i quedar-se. I tota aquesta història, moltes coses relacionades precisament amb el tema que parlarem a continuació, amb la violència masclista. Recuperem les col·laboracions de final de mes de Dones Gràcia República, precisament amb aquest tema. Així que benvingudes, bona nit. Un vespre més a la plaça. Violència masclista. Segons el grup d'estudis avançat en violència de la Universitat de Barcelona, observar la violència sexual és difícil, perquè és més freqüent que es doni en contextos privats i s'acostuma a amagar tant pel part del perpetrador com sovint per la víctima o pels testimonis, si n'hi ha. La violència sexual afecta principalment les dones i provoca un deteriorament de la seva salut mental i física, a més de la seva qualitat de vida i dels seus ingressos. Molts casos de violència masclista es queden en el camí de les condemnes per la inhibició de la denúncia, la no identificació de l'agressor o no reunir indicis suficients de criminalitat en etapes prèvies al judici. I si arriba al judici, es pot trobar una interpretació sexista de la llei. Es pot. Aplicació d'atenuants al processat, que no hi hagi delicte, falta de càrrega probatòria suficient o falta de crèdit al testimoni de la víctima. Per tot això, la taxa de condemna sobre les denúncies al 2022 va ser d'un 19%. Segons l'Eurobaròmetre, Comissió Europea del Parlament Europeu, si es prengués com a mostra entre 10 i 20 dones de la Unió Europea, el desglossament de les estadístiques podria suggerir que dues de cada 10 dones han patit violència física o sexual per part d'una parella o un amic. 3 de cada 10 dones han sigut agredides per un familiar. 10 de cada 20 dones, la meitat, han patit assetjament sexual. Cada dia, almenys 2 dones són assassinades a la Unió Europea per la seva parella o exparella o per un familiar. L'experiència d'una dona europea és que més del 80% de dones que pateixen violència no demanen ajuda professional. El 44% ha patit alguna vegada violència psicològica per part de la parella. El 32% dels que cometen assetjament sexual procedeixen de l'entorn laboral. I només el 22% de les dones que han patit violència per part de la seva parella o denunciar. Pel que fa a nivell mundial, les dades de l'organisme de les Nacions Unides responsable de la salut mental, de la salut sexual i reproductiva, indiquen que només el 0,2% de l'ajuda oficial per al desenvolupament mundial està destinada a la prevenció de la violència en gènere. El 25% tenen sistemes per fer un seguiment de les assignacions pressupostàries darrere de la igualtat de gènere. El 78% dels països han assumit compromisos pressupostaris per implementar lleis que atenguin la violència contra les dones.
S'estima que 736 milions de dones, gairebé una de cada tres, han patit violència física o sexual per part de la parella. Violència sexual fora de la parella o amb dues formes, almenys una vegada a la vida. Una de cada tres dones, tant de la Unió Europea com a escala mundial, ha patit violència física o sexual almenys una vegada al llarg de la vida. Almenys dues dones són assassinades cada setmana a la Unió Europea per la seva parella sentimental o per un membre de la família. El 32% dels casos d'assetjament sexual de la Unió Europea es produeixen en el context laboral. Una de cada 10 dones de la Unió Europea ha patit ciberassetjament des dels 15 anys, cosa que inclou haver rebut correus electrònics o missatges SMS no desitjats, sexualment explícits o ofensius, o contactes inadequats i ofensius a les xarxes socials. La violència per raó de gènere és una de les violacions dels drets humans més generalitzades. La violència per raó de gènere i pràctiques perjudicials com la mutilació genital femenina, el matrimoni infantil, la preferència pels fills homes i la selecció prenatal del sexe estan arrelades a la desigualtat de gènere. La violència per raó de gènere es presenta a la intersecció d'opressions relacionades amb factors que inclouen gènere, raça, sexualitat, ètnia, classe, discapacitat i situació migratòria. La violència per raó de gènere pot desposseir les persones de la seva autonomia, dignitat i capacitat, i de vegades, fins i tot, de la seva vida. Ara també ha cantat tothom, eh? Que davant de tot això, la Galleneta ha dit que prou, d'acord? Que prou, ja no vull fondre cap més sou a fer punyetes, aquest sou que fa tants anys que m'esclavitza. I si em venen ganes de fer, em faré venir un restrenyiment, no tindrà cap més el caler, el que de mi se n'aprofita. La gallina diu que no, i això la revolució. I a canvi d'algun gra de blat m'ha tret la força de volar, però us ho juro, s'ha acabat, tinc per endavant tota una vida. I no pateixo pel destí com cap lliurada del butxí, no haurà d'haver-hi cap perill perquè no entengui amb les veïnes. La gallina diu que no, i se la revolució. Els gats que en mi hauran de dormir, els triaré sants i valents, que n'estic farta d'impotents, que em fan passar nits avorrides. Que quedi clar per sempre més, que jo de verge no en tinc res, i que posats a fer no em ve d'un segon restrenyiment. La gallina diu que no, i és que la revolució. La gallina diu que no, de la revolució. Bé, fins aquí vull només recordar unes quantes coses. Sempre ens queden coses per dir, a vegades la gent, per què no heu parlat d'això i d'això altre? Volíem parlar de l'Évole, que havia dit allò, aquestes coses d'espanyolitzar TV3 i tota aquesta història. Que, bueno, és una més. El que passa és que aquesta vegada, a l'anomenar els barris de Bellvitge i Sant Ildefons i dir que calia espanyolitzar, i, bueno, el que digués, és igual, però després diu que li han tergiversat les paraules, a qui ha insultat aquesta vegada no és els gent que parla català habitualment amb 8-18 o els cognoms catalans que faci falta, tot això, està insultant a la gent de Sant Ildefons o a la gent de Bellvitge o, si ho miro personalment, els meus companys de l'Institut de Sant Roc de Badalona, que vam començar parlant en castellà als anys 70 i ara ens parlem
la majoria en català, i els que seguim parlant en castellà no tenim cap problema en fer-ho, a la mina o la gent que feia les assemblees al Bidó de Nou Barris i que feia un gran esforç per incorporar junt amb la llengua castellana de la majoria el català com una llengua vehicular en situació d'igualtat. A qui ha insultat veritablement el Jordi Évole fent això ha sigut aquesta gent. Aquesta gent que se suposa perquè ell quan vol ven que ve d'un barri d'aquests, doncs no. És un desgastat pijo progre que simplement intenta fugir com sigui d'allà, però conserva aquesta memòria larruixista que fa quan li fa falta. No? Que a més, amb aquest mecanisme de tiro la pedra, però com sóc un covard, amago la mà, deixo que em critiquin i després em faig la víctima. Però és clar, és que va acompanyat per la resta de coses, perquè un altre que estava en el mateix carro i que va ser simultani va ser el Collboni, que va canviar de llengua perquè estava amb un grup de gent discapacitada. Per això has de canviar de llengua, els estàs insultant un altre cop, estàs mostrant tu una gran incapacitat per gestionar les coses tal com ragen. No? El súmum ja del surrealisme de la setmana ha sigut el CNI dient que el Pere Aragonès era el cap del CDR. Això ja era per pixar-se a riure, si no sap ni gestionar el seu propi govern. Què anava a fotre amb el CDR? És que tampoc l'hauríem deixat gaire fer-ho. Però bé, tot això teníem, així que anem per feina. La propera setmana, l'Eulàlia Reguant ve a parlar-nos de la denúncia que ha presentat contraatacant a les multes i a les sancions que li van fer per negar-se a contestar a Vox. Vox, per cert, que té un acte muntat un dia d'aquests aquí a Vilaurània, a Sant Gervasi, i que van allà a fer el cretí com fan ells habitualment. Sempre és important parlar d'aquests cordons sanitaris que calen voltant costat del feixisme. No? I l'altra setmana tindrem a l'Adrián Sas, encara no sabem si exactament ell o el seu grup de suport, és un tema cruel, vigent, és a punt d'entrar a presó i també hem volgut fer-nos ressò d'aquest tema. I guardeu-vos també una data, que ja no serà un dilluns, és un divendres, i ja veureu que la data la recordareu fàcil, perquè Gràcia i Llibertat recupera les conferències que havíem anat fent al llarg del temps i en farem una especialment per l'amnistia. Vale? I la data, veureu que la recordareu fàcil, és el 23F, que és divendres. Tindrem el Josep Cruanyes, que ja el coneixeu, però que ja haurà pogut analitzar aquest redactat final de la llei, i el Xavier Monge, que és d'Alerta Solidària, que també hem tingut alguna vegada aquí a la plaça, i tindrem una xerrada distesa i intensa el proper 23F a la Violeta. Fins això, aquesta era la part important, la primera només era anecdòtica. La Maria ens repassa els actes de la setmana, ens veiem el dilluns que ve. Bon vespre. Bon vespre a tots i totes. Gràcies a les dones, gràcies República, ben tornades altra vegada. Gràcies als músics i músiques de la plaça i molt especialment a tots vosaltres. Com ja sabeu, portem molt de temps, més de 6 anys a la plaça per recordar les persones exiliades i a totes les persones represaliades. Per això, cada dia, Meridiana resisteix al passeig de Fabra i Puig de 8 a 2 quarts de 10, al col·lectiu Enriqueta Gallinat, al carrer Urgell, Avinguda de Roma, de 8:45 a les 9, cada dimecres a les 7 a la plaça del Tinell, demà dilluns a les 9:15 al passeig de Lluís Companys. L'Estat i la Generalitat demanen entre 7 i 11 anys de presó als joves de Bages per haver exercit el dret a la protesta. Els que pugueu, fem-los costat. Demà dilluns a les 9:15 al passeig de Lluís Companys. Demà dimarts. Ja han començat les reunions per preparar el 8M. Tots els dimarts es faran a les 7 de la tarda a l'Espai Fontana. Aquestes reunions estan obertes a tothom. Res més per avui. Salut i República, visca la terra!